Hola, bona nit. Doncs el llegat polític de mon pare, la veritat és que no sabria ben bé dir des d'on tinc un record del llegat polític de mon pare, perquè jo sempre dic que al final jo he nascut en la política, he nascut en una cuna política, tant per part de mon pare com per part de ma mare, òbviament, i el llegat polític de mon pare crec que sí que ha sigut un poc la dignitat i els valors. El tindre clar què és el que vull, per damunt de persones i per damunt de poders. També crec que si no hagués sigut com he sigut, ara no estaria així, estaria en un altre lloc, però crec que m'ha donat no sé, com dir un poc la valentia de saber el que vols, lluitar pel que vols, i si no arribes a cap càrrec, no arribes a cap lloc, almenys el teu gra de l'arena el pots posar. I crec que aquest és un dels llegats que mon pare m'ha donat. Sempre lluitar per les meves idees verdaderes, no per unes sigles, no per una persona, no per un partit, sinó per les meves idees. I això intente fer-ho i espero que estigui orgullós de mi en aquest sentit. I culturalment, un poc el mateix, vull dir, és que jo m'he criat en la mostra del Mediterrani, no la mostra viva, sinó en la mostra del Mediterrani. Quan ho feien a les Goya, quan feien els encontres de músics al port, me'n recorde. Ara, clar, ara n'hi ha kebabs per tota banda, però el primer kebab que em vaig menjar en la meva vida va ser un encontre de música del Mediterrani al port, i per a mi va ser una... Llavors, clar, el llegat mediterrani, tant musical com culinari, gastronòmic, literatura i iugoslau, perquè també en aquell moment, en aquelles mostres, tenien ahí algo, i llavors aquestes reminiscències encara en queden.